Hola, soc Maria Peris Moreno, tinc 24 anys, pertanc a la falla cronista Vicent Beguer i Esteve, soc veterinària i actualment treballo en una clínica de Catarroja. Hola, soc Lucía Romero Parras, tinc 12 anys, soc de la falla Lope de Rueda i Verge del Puig i soc de l'Institut de la Marxadella i curse primer de l'ESO. Hola, soc Marta Navarro León, tinc 28 anys, pertany a la falla Àngel de l'Alcàsser, soc educadora social i treballo com a administrativa. Per a mi la part cultural de les falles és la part més important de la nostra festa. És el que ens distingeix d'altres festes i són totes aquelles activitats que fomenten la història i la tradició valenciana i les que fan més gran intel·lectualment a les persones. Per a mi és de les parts més importants de la nostra festa perquè promoure la nostra cultura valenciana i fallera és un deute que tenim els fallers per als menuts perquè és la millor herència que podem fer-los i la millor manera que tenen per a conèixer les nostres arrels. Soc fallera des de que vaig néixer. En gener de 2011 la meva germana em va pujar a la meva presentació i en març del mateix any vaig gaudir de la festa fallera. El primer que recorde de les falles són els estius assajant amb els meus amics i amigues per a una actuació de playback o maquillant-nos i també recorde les cistelles de flors que la meva falla oferia a la Verge el dia de l'ofrena, que tots els anys em feia una foto amb elles. El primer record que tinc de les falles va ser un 9 de març del 2002, va ser el dia que batejaren a la meva germana i com s'apropaven ja les falles, els meus pares decidiren que aniríem al bateig tota la família, els meus pares, la meva germana i jo, vestits de valencians. Participe en totes les que puc. Normalment participe en teatre, declamació, playbacks i també en altres que fa altres falles. El monument crec que és l'eix central de la nostra festa, per això estem declarats Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Com a estil m'agrada l'estil tradicional i com a artistes fallers destacaria a Vicente Errando, que és l'artista de la meva comissió des de fa més de 30 anys. Destaca pel seu modelatge i la seva pintura, que per a mi són impressionants. I també m'agradaven les falles que feia Manuel Algarra, per tant de detall com hi havia els seus ninots. M'agradaria ser falla major de Torrent perquè és la meva il·lusió des de ben xicoteta. Crec que és tot un privilegi i un orgull representar a la teua comissió, a la teua festa i al teu poble per tots els racons de Torrent i per tota la comunitat valenciana. Crec que la dona que siga falla major té que ser una dona responsable, valenciana, coneixedora de la nostra festa, propera a la gent, que estiga disposta a donar un any de la seva vida a les falles, que sàpiga donar-li la importància que té a la seva cor d'honor i que faci un bon grup. La veritat que no canviaria res. Pense que són una festa que està oberta per a tot el món. Com a dona torrentina i fallera seria tot un orgull ser la màxima representant de les falles de la nostra ciutat. Seria un somni fet realitat i, per supost, m'agradaria ser per aprendre tot el que aprens en aquest any, per conèixer racons de Torrent i anar a actes que mai pots anar, és tot un privilegi. I crec que aquesta dona ha de ser una dona molt fallera, que l'apassiona el món de les falles, molt responsable per el càrrec al qual s'enfronta, que tinga don de gent, que siga simpàtica, que sempre vaig amb una sonrisa a tots els puestos, que siga amable i, per supost, que sàpiga fer unió fonamental amb la seva cor d'honor. Camí d'un somni!